Una família. És l'última nit i ha arribat el moment de veure la puta aurora boreal. O veure un fai. O per almenys intentar-ho. Exacte. Sinó que se n'anem de la zona de Reykjavik, se n'anem a apartar un poquet, anem a esperar-se i a veure què passa. A veure si tenim sort. Hòstia puta, xaval. Mare meva. Ira, ira! Me cago en Déu, com s'ha fet? Hòstia puta. Què passa? Estàs Què dius? preparat o què? Què? Mare ui. Anem a puto Islàndia ja? Mare ui. Mira. Collons. Els collons. Ara. A volar. Lleugeret i avant. Tanca la porta. La senda es tan mala y hoy en día es difícil seguir recto. Lo único que puedo hacer es no tener secretos. Camina paso a paso, así se escriben los cuentos. Y un micro no es delito, es una forma de que no diga ni pío. Y ahora siento tu aliento como una llama. Veo mi herida cerrarse en tu cama. Miénteme jugando a que nada te asusta. ¿Sabes qué? Elegiremos volar, volar, a hundir los pies, a hundir los pies. Barros de vulgaridad. Elegiremos volar, volar, a hundir los pies, a hundir los pies. Barros de vulgaridad. Este cabrón s'ha vingut 3 mesos i has Bona dormit nit. així. Al meu costat se dormirà. Cabró. Ara ho veiem. Tietysti glukutimajan sovereita para fuit. Onko vedri kebla no para auke saber. Què tal el vol, Mikey? Molt bé, he estat molt entretingut. No m'ha deixat dormir, cabró este. Lo que n'hi ha, tio. Ha arribat hora d'obligar-se, ¿Qué opinas de la frescor de la cervesa? Sense comentaris. Del temps. Ni No, fre no, ni, serà, no serà del temps d'Islàndia? ni fre ni calor. Diu que roïn que estava. Ni Avui, m'agrades. avui dormiràs més a gust, tio. Pues ja estem així, família. Keflavik Airport.
Espectacular. Hostia, que tiene más chula, tío. Bueno, pues l'hospital que anava a fer un poquet de fred. I bueno, un poquet de fred sí que fa. Fa. Un poquet de xirimiri, però no res, o sea, Un poco de fresco. com si estiguérem en Bilbao. Un poco de... Pero fred, A ver. Bueno, família, a descansar i demà al lío. Bueno, bon dia, ara sí que comencem una aventura. Anem a per un mini que ha alquilat Josemi. Mira, tira-li. Qué bonito que es el coche, me cague en la madre que el coche ben fet. Que... Ahí, el sol. No tenim, ara mateix no tenim ni puta idea de per on serà. Ah, sí, mira. Bueno, pues así disfrutando de una agradable caminata después de haber fet el cerdo en el hotel. Sí, hem estat a un plat de que ens envien a casa. I bueno, pues res, ara anem a visitar el volcán que recentment ha erupcionat. I bueno, dir que tampoc fa tant de fred, o sea, se pot estar. Pero eso va a ser bañador. Jo concretament porte 3 pantalons tèrmics, més el de trekking, les botes, calcetins tèrmics, esta jaqueta i 2 tèrmiques més. Se pot estar, tampoc és passa. No tan moles, a molar-te no tan moles, però perquè no he originat, si no he originat que s'ha moles. Deberíamos decir más veces te deseo lo que te mereces, pero pierde fuerza ante los dientes. Y en altura el argumento, todo lo que veis desierto forma parte
fa un ratet era el puto infern. I ara, pues no res, mira, ha eixit el sol. Uau. Vull dir, perquè de lo que hem passat estem aquí. És verídic que hem passat les 4 estacions en un període d'1 hora. Hora i mitja, aproximadament. Espectacular. Mira quin paisatge se mos ha quedat. Uns crits impacients trencaven la tarda, la veu dels amics al carrer. Tots tres pedalant cap a la cabana, el fum desplegant-se imponent i aquella olor cremava per tots cantons, cremava el més semblant a casa nostra enmig del bosc. Cremaven el res i el tot, cremaven potser rampoines, però per nosaltres eren tresors. Rampoines que per nosaltres eren tresors. Tampoc en parlàvem, hi ha un preu per fer net dels malsons. Allò que ens fa nens, l'espurna salvatge, qui sap què va perdre de més. Bueno, família, pues són les 6 de la vesprada en Islàndia, ja comença a fer-se de nit i bueno, pues ja hem acabat la nostra jornada laboral. Ara comença I ara és hora d'anar a on? el Valhalla. Al bar. El Valhalla. Bueno, anem al bar. Al bar Ketis. Mireu, este puesto es el Valhalla. Valhalla. És una hamburgueseria que flipes en un poble que la veritat pues, se dirà algo així com i no res, cerveseta de puta mare, fresqueta, hamburguesa ben feta al punt, a més, al punt l'hamburguesa, pa tu igual està massa crua i tot, no? O què? Increïble. Res, lleugereta amb formatge soles, el pa amb brioche ahí de puta mare, que deia fregits que estan bé, és que no sé què porten. Però és un fregit així raro, no és un fregit com el que estem acostumats. Igual és un refregit. I no res, i mireu, bueno, el local espectacular, molt vikingo tot. Molt vikingo, hi ha vaques matades i... Això és una pell de rates, que si les rates en Islàndia són molt grans. I res, espectacular, us ho recomane. La qüestió és patir. La qüestió és patir. Lo que? Bueno, bon dia, arrenquem, segon dia. O tercer. Ja anem a petar espectacular. Estem pensant a veure si acabem vius el viatge, perquè portem una ratxa increïble. Bueno, pues primera parada del día, el avión.
Es mío el tesoro. Una chavalería en què dius que este viatge, o lo que és este país, portava unes expectatives molt altes i no sols no està decepcionant, sinó que ens està flipant perquè el nivell està molt alt. O sigui, estem un poquet sobrepassats. No te muevas de esas piernas que son parte de una guerra de pieles y carnes, de un arquero lento y torpe. No te muevas que viene del norte, no dejes que se muera, que el abismo que esconde no verte ha engullido a este pobre. La ciudad y el lobo avanza ignorante de alguna estrategia y no encuentra el modo de conquistar. No derriba una sola niña. No hay misión si no entiendo de guerra. ¿Quién me puede entregar la postal? Vente, me han hablado de un lugar que atraviesa el corazón de la muralla, lleva un puente de cerezas y azar, une esta cueva la cerveza de tus besos. Vente, me han hablado de un lugar que atraviesa el corazón de la muralla, lleva un puente de cerezas y azar, une esta cueva la cerveza de tus besos. Bueno, Mikey, això compta com a dutxa, no? Impressionant. Vente, me han hablado de un lugar que atraviesa el corazón de la muralla, lleva un puente de cerezas y azar, une esta cueva a la cerveza de tus besos. Vente, me han hablado de un lugar que atraviesa el corazón de la muralla, lleva un puente de cerezas y azar, une esta cueva a la cerveza de tus besos. Vente, me han hablado de un lugar. De cerezas y azar. Vente, me han hablado de un lugar. De cerezas y azar. Bueno, después de 2 dies menjant sàndwich de perne i formatge, De merda. ha arribat l'hora de menjar de calent. Mira, mira, mira. Mira que calenteta. Uau. Increïble. Brutal. No puc tocar-la, tio. Bueno, família, he enviat una trona impressionant. Així, en 2 minuts s'ha liat.
rascar-me perquè és que si solte una mà del volant crec que me'n vaig a fer la mà. Cago en volaré. Increïble la caseta. Espectacular. Uau. Amb un pare vaig gelar la cervesa a tope. Bueno, pues estem intentant des d'ací capturar l'aurora perquè nos consta que avui, encara que no està molt despejat, podria sortir l'aurora boreal i tenim el nord just ahí. Anem a veure què podem fer. Amargo del café quedó el aroma y el calor. Lo que me dio me lo dejó cuando se fue. Con la certeza y la razón que sabe Dios, quién sabe qué, que lo invisible existe solo porque no se ve. No soy la foto del carnet, no soy la luz en el balcón. Yo solo soy el que llegó y el que se fue. No sé muy bien a dónde voy, para encontrarme búscame en algún sitio entre la espada y la pared. Las nubes con el viento siempre están cambiando. Quizá podamos ver el sol de vez en cuando. Puede ser que todo vuelva a ser cuando es tarde para responder, que nunca más voy a quedarme en este mar, aunque me estrelle entre las rocas, aunque me pise el mismo pie que antes besó mi boca. No encontrar el equilibrio y agarrarse. Lo contrario de vivir es no arriesgarse. Oh, quién sabe qué. Bueno, com podeu veure, este és un dels paisatges probablement més bonics que he vist en la vida. I ja portem així 2 dies de dir, vale, jo crec que el pròxim que veig no superarà a este, però sempre ho fa. I s'està acabant el dia, en poc més de mitja hora va ser de nit ja, són les 5:30 aproximadament, i bueno, se respira una calma, una tranquil·litat així, espectacular, increïble. Observeu el silenci i la quietud que n'hi ha ara mateix així en esta glacera. Espectacular.
Bueno, família, a part del vent que ens ha fet este matí en la costa, ha pillat un dia espectacular. Estem al tope intentant veure tota aquesta zona de glaciars abans de que se faci de nit, i la cosa, la veritat és que promet. Sumament bestial. Ruido, silencio y gritas que no digo la verdad. Tú que sabrás si despiertas lejos de esta casa. Tú que sabrás si no vives dentro de esta jaula. Yo solo quiero pausar tu rebobinar. Yo solo busco un ritmo lento, tu velocidad. Yo solo pido una dulce mentira, tú toda la verdad. Crec que este es uno de los puestos más bonitos que está teniendo la meva vida. O sea, espectacular. Sabrás si no vives dentro de esta jaula. Tú que sabrás si nunca nadaste en mis entrañas. Tú que sabrás si no vives dentro de esta jaula. Al·lucineu una miqueta en això, en esta persona. Míralo. Camí del WordPress Foto, José Miguel Pérez. WordPress merda. Bueno, família, pues esta aventureta ja va tocant a la seva fi i avui ens toca visitar Reykjavik, la capital d'Islàndia. Anem a veure què tal l'ambient, anem a veure què tal els bars, els pinxos, les cervesetes i res, anem a veure què fem per ahí. També hi ha possibilitat de veure aurores boreals esta nit, a veure si tenim la sort. No res, seguiremos informando. Una historia que habla de tiempos vividos. Família, hem descobert com va el Bluetooth. El últim puto dia. Ha tingut que ficar-me de copiloto. Grande, Michael. Vamos. On vai? Que vendrás sin preocuparnos un día la marca. Bueno, pues ya estem en Reykjavik, família. Nos hospedem així i ahir al fondo que tenim. Este José Miguel és un artista buscant coses per quedar-se. Jo em quedo les pel·lis d'en Kurosawa i tu els discos d'en Lou Reed. Tu la màquina del cafè perfecta i jo aquell wok tan ben parit. Tu aquell jardinet de sobre taula que vas voler comprar a Pequín, que dius que sí, que tu et relaxa, però només fot que merda al pis. I aquell plat del sud de França, d'aquells firaires magrebins, que et dic que
sí, que em va de perles perquè m'aguanta bé els tintins. I que tingui sort a Reykjavik i que em barris del món. Familia, así es el nuestro carrer. Nuestro carrer. És nostre. Vivimos así. Increíble. Fíjate el momento que todos esperaban. Bueno, familia, es la última nit y arriba el momento, veure la puta aurora boreal. O veure un O per lo menos intentar-ho. Exacte. Sinó que se n'anem de la zona de Reykjavik, se n'anem a apartar un poquet, anem a esperar-se i a veure què passa, a veure si tenim sort. Bueno, familia, així estan. Aquí està la zona molt despejada. Hem vingut a Grota, que és una punta que està molt proper de la ciutat. Y bueno, se vislumbra algo en el cel. No s'acaba d'apreciar el verd, però tenim així la càmera per capturar el moment, però realment es veu, o sea, és una passada. Família, des d'ací no s'aprecia, no s'aprecia en la GoPro, però ara mostraré les fotos de perquè tenim la puta aurora boreal davant. O sigui, increïble. Wow. Hòstia puta, chaval. Mare meva. Mira, mira. Mira. Hòstia puta, chaval. Hace días que te observo y he contado con los dedos cuántas veces te has reído y una mano me ha valido. Hace días que me fijo, no sé qué guardas ahí dentro y a juzgar por lo que veo, nada bueno, nada bueno. Bueno, familia, pues no res, així a Reykjavik concluís el nostre viatget a Islàndia, on hem estat 5 dies i bueno, que han concluït mirant l'aurora boreal, que és un espectacle increïble, ha sigut un moment Bestial. per a mi que recordaré tota la meva vida i ha sigut una passada. Pues a mi ha sigut un plaer tindre't esta setmana en el canal de YouTube. I bueno, que res, que sigueu molt feliços, que vos estimem i que això. I moltes gràcies a un home que hem conegut en un bar. Correcte, sí. La vida te porta La vida i la birra, aquestes coses. la vida i la birra mos ha birra. portat a veure l'espectacle este de l'aurora boreal gràcies a un aficionat de Liverpool irlandès que no sé com ha plegat ell, però mos ha recomanat que anem a un puesto i I ahí ha estat. bestial. Increïble, però cert. Un fort abraç a Gunnar allà on estiga. Te dediquem el vídeo, mestre. Família, Ala, anem hasta l'altra. a veure si que comença l'orquestra allà. Sin motivo alguno se te iba el mundo al suelo y si quieres yo te explico en qué consiste el misterio, que no hay cielo, mar ni tierra, que la vida es un sueño. Si salgo corriendo tú me agarras por el cuello y si no te escucho grita, te tendo la mano, tú agarra todo el brazo y si quieres más pues grita. Salgo corriendo, tú me agarras por
la mano, tú agarra todo el rato y si quieres más pues grita. Índice. ¿Dónde estás? Aquí estoy. Me gusta en saludarte. Sí, així pues hem passat de Metallica a cartajuegos.